Amb este sopar començava la nit de jazz que la regidoria de joventut ha organitzat a la Casa Gran. El pati del museu ha reunit els aficionats a aquest estil de música. Este és el segon concert que Jazzbona celebra dins el conveni que manté amb l'Ajuntament i ho ha fet amb una mostra del que estan treballant ara. Tallers d'improvisació en grups reduïts. Aquesta actuació hem decidit fer-la en grups més reduïts, en ensembles de jazz, on es pot gaudir un poc de la música en petit comitè un poc. I estem fent un taller este any, en un any hem començat en un taller de jazz també, dins de la didàctica i els assajos de la Big Band, i estem ensenyant també a improvisar a la gent i anem a fer un poc la mostra de tot el que durant l'any hem estat treballant. A través d'aquests tallers practiquen una tècnica que s'hi han pogut posar en escena. En grups xicotells de músics han fet les seues interpretacions de diferents estàndards de jazz. Tot té més estàndards de jazz molt clàssics, que molt reconeguts en el món del jazz, i són temes del real book que se toquen en les jam sessions o en locals on se sol tocar aquest tipus de música de jazz. Els alumnes fan una interpretació amb solos transcrits de la Fitzgerald i de Duke Ellington i tal, i a més col·laboraran també els components de la Big Band. En la primera part del concert han estat 8 actuacions dels alumnes de Jazzbona els que han fet gaudir al públic d'aquest estil musical. Jazzbona és un grup consolidat a la Pobla i una escola de jazz amb una tasca didàctica important. Escenaris com este serveixen als seus components per mostrar a l'escenari el que aprenen als tallers de música. El concert s'ha fet de manera conjunta entre alumnes i components de la Big Band. La segona part del concert ha estat un homenatge a Chet Baker. Els temes estàndards que Chet Baker utilitzava quan feia les seues gires per Europa i per Estats Units, per la resta del món, i està format, el format és normalment a trio, és en guitarra, en contrabaix i trompeta, que passa que es pot ampliar també a quartet, incluint una bateria. Amb temes de Chet Baker i amb actuacions del taller de l'Escola de Jazz, els aficionats a la música han pogut gaudir de més de 2 hores de concert a la Casa Gran.